Un any més, la platja de Calafell va acollir el 18è desafiament de llaguts, en un cap de setmana amb la platja plena de gom a gom i amb una mar picada que dificultava la competició, no van poder veure cap victòria de les embarcacions calafellenques. Una segona posició en veterà femení va ser la més destacada. En sènior i veterà femení, els triomfs van ser pels llaguts de Vilanova, quedant segons en les competicions masculines. Per la seva banda, els bugadors de Bajamar de Torredembarra van creuar primers la línia de meta en sènior i veterà masculí, segons les sènior femenines i terceres les veteranes. Enric Prat, president dels Llaguts de Calafell, ens va explicar en què consisteix aquesta competició i quines són les seves directrius. Hi ha dues boies de competició, la boia de sortida i la boia de Siaboga, que li diem. Llavors hi ha uns 250 metres de distància entre la boia de sortida i la boia de Siaboga, que és el giro. Sortim de la boia de sortida quan el jutge veu que les tres embarcacions estan afilerades. Sortim amb un rem molt ràpid i molt potent per arrencar, seria com la primera del cotxe, molt espectacular. A partir d'aquí passem a boga llarga, aguantant amb tota la força fins que arribem a la boia de Siaboga, que és on la maniobra més delicada perquè és la més difícil i és on moltes vegades es guanyen i es perden les regates. S'ha de fer de pressa, s'ha de fer bé, s'ha de passar la boia pel lloc on s'ha de passar i després s'ha d'arrencar l'embarcació de nou per poder tornar-lo abans possible fins a la boia de sortida. Les curses tenen una durada d'entre 3 minuts i mig i 4, en un recorregut de 500 metres amb la Siaboga al mig. Són curses de molta cardio, algo de resistència, però sobretot passem de 0 a 100 i hem d'aguantar durant 3 minuts i pico el màxim esforç. El desafiament de Calafell és el primer dels 3 de la temporada. El 29 de juliol es viurà el de Vilanova i la Geltrú i el mes de setembre a Torredembarra. Remem durant tot l'any. L'important és que el nostre enfoc, l'objectiu de la nostra associació no és entrenar-se per competir com avui. La competició és una cosa més que fem. El nostre objectiu és que la gent s'ho passi bé, hi ha molta gent que ve i no competeix, hi ha gent que competeix i ho prova, però l'objectiu és tenir una massa social com la que tenim important, amb gent amb moltes ganes de fer amistats, de sortir, d'entrenar de manera relaxada. Aquelles persones que els pugui interessar formar part dels Llaguts de Calafell, sapigueu que podeu contactar amb ells via Facebook, al grup Llaguts de Calafell Rem, on sereu molt benvinguts.